Continua Iniesta, la passada per Alba, línia a fons, Alba enrere, gol, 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 acaba de marcar el Barça, la centrada de Jordi Alba, toca la defensa del Llevant i gol en pròpia porta del Llevant. Al minut 21 al Ciutat de València, Llevant 0, Barça 1. La pilota per la té Luisito, mira, Luisito per Messi, Messi continua, el retall de Messi, està sol Neymar a l'altra banda, la passada és per Luisito, continua Luisito, gol, gol, Luisito no podia fallar la cita amb el moguts pel Barça. Luisito no podia fallar. El primer 1 Barraca, el segon 4 Barraques. I avui Luisito també marca el seu golet per acabar el partit al Ciutat de València. Al minut 91, Luisito Suárez marca amb una contra letal després d'una passada de Leo Messi. Gol del Barça, gol de Luisito. Llevant 0, Barça 2.